Sebastià, 80 anys, fets, menys. La finca li deien Son Palau. I l'extensió no arriba a una quarterada. Tancant la requilla per tancar-hi els animals. Pot sembrar meu, i pot tenir 20 anys o una cosa així, aproximadament. No, no n'hi havia. Abans hi havia malers. La van enrevessar i ho sembraren tot de pomeres. I s'acabaren les pomeres i van anar sembrant. Per tenir un variat. Aquí tenen dos magraners, o que enguany van passant malament. Perquè ja n'hi ha molts per terra. Pues jo sempre he fet feina en el camp, meu pare ja era pagesos, i hem seguit. I me vaig jubilar perquè estàvem en una finca que la duem a mitges, que dèiem un temps. I ja vau fer 15 anys, ara. Llaurar, segar, perquè un temps sembràvem per aquí, sembràvem per tot, i batre, i feines, llavors les xermeules, les roles, i sempre hi havia cosetes. Són tres germanes i un germà. I jo som cinc. I d'altres han pres altres camins. I he seguit la marxa de la casa. Jo crec que li hauria agradat més que m'hagués anat a un altre lloc o a un altre. Però no em va sortir la idea. Mare meva m'anava bé, que diguem. Ja no vaig provar altres. No vaig ser cap home, no vaig ser molt corregut, que vaig néixer així. És així. I el que tenc aquí són quatre fruitals. Dos fruitals per la casa, perquè almenys no hauria pogut sembrar, però no. No interessa. I anant passant així. Jo no sabria estar dins que nostre. No va bé venir per aquí i molts rubes per veïnats. I bé, anem passant dies. Ara som ben madurs. I per menjar un rem, perquè entenc de més primerenc, més tardà. I un llamp, allà al principi, de juliol, i encara en tenc.